Hola bonics i boniques, soc Naira Baixauli i vinc a parlar-vos de com estudiar magisteri i seguir en el valencià, ja que la carrera de magisteri ofereix molt poques assignatures en valencià. En primer, per exemple, si vols estudiar en valencià, 100% de les assignatures, excepte aquelles que no són en valencià, com pot ser anglès, és a un grup de vesprada de 5 a 9 de la nit. Per tant, jo, per exemple, de la meva experiència, sols he fet algunes assignatures en aquest horari perquè a mi m'agrada anar de matí. I de matí sols hi ha un grup mixte, és a dir, mig valencià, mig castellà. I a banda, les assignatures que són d'altres llengües. Bé, si no t'importa anar de vesprada, vas al grup de vesprada i si prefereixes anar de matí, intenta entrar en aquest grup. I si no pots, i sí que pots agafar alguna assignatura en valencià pel matí i altres d'un altre grup, i vols fer-ho en valencià, doncs mesclar els grups i fer l'horari que pugues fer. És el que jo he fet durant primer i segon i el que millor m'ha vingut, encara que tenia que anar en diferents grups, però així podia estar amb algunes assignatures en contacte en el valencià. Conforme vas pujant els grups, el curs, perdó, se va baixant les assignatures en valencià, aleshores, quan aplegues a tercer, que ja t'agafes les optatives, jo et recomano que t'agafes les dues úniques optatives que hi ha en valencià, que són literatura catalana infantil i taller de creació verbal. Eh, També, si vols seguir en contacte en el valencià i estudiar magisteri, el que 100% és recomanable és entrar al voluntariat lingüístic, ja que així vas a conèixer a moltíssima gent que parla valencià, ja siga d'altres carreres, la majoria de filologia catalana, per tant no hi ha ningú problema en parlar valencià, o juntar-te amb gent a la carrera que parle valencià, per exemple, la gent que és de pobles. I bé, aquesta és l'experiència de magisteri en el valencià. Les meves recomanacions, que busqueu les assignatures que siguin en valencià i si vos apanya aquest horari endavant, i si no, fer el que pugueu, juntar-vos amb gent en valencià, apuntar-vos al voluntariat o qualsevol cosa que trobeu en valencià. Adeu!